A Menorca s'ha desarticulat una xarxa de tràfic de drogues. L'operació es va iniciar al gener, quan el grup d'estupefaents de la comissaria de Maó va detectar diverses persones que introduïen i distribuïen diferents tipus de droga a la ciutat. Després de fer-ne un seguiment, el passat dia 28 es varen fer les primeres 5 detencions aprofitant el moment en què el cap de la banda es disposava a traslladar la droga. Posteriorment, s'han detingut 3 persones més. S'hi han intervingut 825 grams de cocaïna, més de mig quilo d'espit, 350 grams d'MDMA, 200 dosis d'èstasi i més de 3 quilos de xix i marihuana. També ordinadors, mòbils i 5 vehicles d'alta gamma.